Benvinguts, benvingudes a aquesta sessió de focalització interior que t'oferim a inspirament.com. Comencem. Troba una postura còmoda. Asseu-te amb l'esquena relaxada, però present. I deixa que les espatlles deixin anar una mica de pes. Si vols, tanca els ulls o simplement abaixa la mirada. Fes una respiració lenta i profunda. Inhala i en treure l'aire deixa anar una mica de tensió del cos. Fem una altra respiració. Inhala. Exhala. I deixa que el cos se senti tal com està. Ens centrarem ara en arribar al cos. Mira si pots notar el pes del teu cos sobre la cadira. Els peus a terra. Les mans allà on reposen naturalment. No cal canviar res. Només observa. Fes un petit escaneig intern. Comença pel front. La mandíbula. Les espatlles. L'estómac. Nota que hi ha. Trobes tensió? Espai? Calma? Pressa? Ho perceps? El que sigui. Digues-te internament: ara estic aquí. Ara em deixo sentir. A continuació, deixarem que vingui a la nostra atenció allò que avui necessita una mica d'espai. No cal buscar-lo. Deixa que aparegui sol. Pot ser una preocupació, una sensació corporal, un tema pendent o un sentiment difús. Quan aparegui, no hi entris, només el saludes des de fora, com si fos una visita a la porta. Digues-li internament: sí, ja et veig, sóc aquí amb tu. Deixa que aquest tema que ha aparegut o sensació agafi forma al cos. Potser és un pes al pit, un nus a la gola, una pressió a la panxa, o potser és una atmosfera interna sense paraules. No t'hi enganxis. Només observa amb curiositat. Pregunta-li molt suau: com et fas sentir, tu?
Deixa que el cos respongui al seu ritme. Ara, mira si pots trobar una paraula, una frase curta o una imatge que descrigui aquesta sensació. Quan la tinguis, prova-la sobre la sensació. És això? Et descriu bé? Si el cos diu sí, notaràs un petit relaxament intern. Si no, busca una altra paraula. Ara queda't una estona amb aquesta sensació, sense voler canviar-la, amb amabilitat i curiositat. Digues-li internament: d'acord, ja sóc aquí, m'ho pots explicar al teu ritme. Observa si es mou, si es transforma, si s'estova o si es queda igual. Ara, si ho sents, pots preguntar amb delicadesa: què necessites ara? O bé, què m'intentes dir? No cal que arribi una resposta. Tot el que passi està bé. Agraeix a la sensació el que t'hagi mostrat avui, encara que hagi estat molt poc. Digues-li internament: gràcies, ja tornarem a parlar. Deixa que es retiri una mica, que s'allunyi cap al fons i torna a notar el cos assegut aquí. Fes una respiració més profunda. Mou els dits de les mans. Comença a moure els peus. I quan estiguis preparat o preparada, obre els ulls a poc a poc. D'aquesta manera acabem aquesta sessió de focalització interior. Si vols, pots escriure en l'apartat de comentaris quines sensacions has tingut, com t'has trobat. Has aconseguit l'objectiu? Ens trobem ben aviat aquí, a inspirament.com.